Estàndard. 31. Preparats i preparades al tango. D'aquesta ronda de presentació a ritme de xa-xa-xa.
dorsal 50. Vaig creant els estiguin preparat, juvenil, dors, primera i segona territorial, preparat. Parelles preparades pel primer ball i equip, samba.
ball d'aquesta semifinal. Agafeu posicions per ballar el tango. Perquè un cop s'acabi aquesta semifinal no hi haurà les dues finals seguides de l'Open Sub-13. Per tal que tinguin una miqueta més de temps, hi haurà l'Open Sènior 3 i 4. Vosaltres, els Open Sub-13, us esperareu a fora de la pista i un cop s'hagi acabat la semifinal de l'Open Sènior 3 i 4 hi haurà la primera final de l'Open Sub-13 i després la segona final de l'Open Sub-13. D'acord? Així doncs acabem amb el tercer ball d'aquesta semifinal a ritme de quickstep. Endavant! Friends.
Parelles, al segon ball. Preparats i preparades per tango. Abans estàndard, després d'aquest ball farem l'entrega de trofeus de les dues finals estàndard Open Sub-13. Tothom preparat per l'últim ball Quickstep. En cinquena posició, el salt 44, Pol Garzo i Martina Carrasco de l'Atli TV. Quarta posició, el dorsal 52, Arnau Serra i Lia Vicenç de Team Sweet. Puja ja al podi i amb la tercera posició de 58, 39, 50, 51, 52, 54 i 56. Ens ballaran 3 balls d'aquí i comencem amb el primer d'ells a ritme de samba. Thank you.
3 i 4 estàndard, que després d'aquestes semifinals 13 ballaran la seva final. Molt bé, parelles, totes a punt. Un fort aplaudiment per a aquest últim ball d'aquesta semifinal, que serà un jazz.
Spirit,